Una de les coses, per exemple, que impacta més és quan fas un servei tan simple com una obertura de pis i veus la realitat de la gent. Estem donant un servei als ciutadans, al final a nosaltres mateixos, a les nostres famílies, als nostres amics, a totes les persones. I això és el que trobo més maco. És un procés molt bonic, perquè en el que també descobreixes moltes coses, de tu mateix, dels altres, de la feina, però és desgastant a molts nivells. El que més em motiva d'aquesta feina és que és una feina multiofici, has de saber de moltes coses i és que no te l'acabes. Ara sento que estic on vull estar. Ara que estic aquí, doncs, tenir l'oportunitat de poder ser, potser, per alguna persona, per alguna noia, aquesta referència, doncs la veritat és que em fa il·lusió. I que sempre una dona tindrà cabuda en un equip així. La part més important que podem fer els adults per millorar la societat és educar els infants cap a la llibertat d'escollir i de ser, i que puguin ser el que vulguin.